Sabadell. Van tancar que els escenaris llomes fa molts anys. El contracte de Sant Agustín, enhorabona per aquesta exposició que has tingut a bé fer aquí a Sabadell. I quan feia més o menys l'última exposició que vas fer aquí a aquesta mateixa sala? Sí, aquí fa que vaig exposar 2 anys. 2 anys farà el mes que ve. I ara torno a exposar de Madrid, que ha sigut un gran èxit. Quan has estat a Madrid? He estat des del 30 de gener al 15 de febrer. El que notem aquí, amb els colors, que veiem que han pujat molt de to, que has fet alguna variació? Bueno, és que això de la pintura pues, sempre vas trobant coses noves i sempre vas fent algo que per dir d'alguna manera, per canviar d'estil, no? I inclús aquí hi ha alguns quadres que ratllen una mica a la pintura abstracta, no? Si mirem la pintura en alguns
en alguns fragments del quadre ja veiem que algo que canvia, però clar, això costa molt, no? Sí. Els crítics de Madrid, quines coses ressalten o quina diferència trobes amb els crítics d'aquí, a Catalunya? Els crítics, jo em sembla que quan veuen una obra i l'escala hondo, llavors la gent... em sembla que els crítics són, la majoria, per mi són crítics, són bons i veuen una cosa que és bona i em sembla que la cosa que és bona pues, diuen que és bona, no? I la que a millor és molt dolenta, pues, a millor no diuen res. Però a Madrid ha sigut una cosa... O sigui, m'han catalogat com, no sé, com els 3 o 4 mestres de la pintura espanyola, no? Vull dir, potser s'han passat una mica, no? Però a mi el galerista, inclús, em va dir un dia que dice, ha gustado mucho tu exposición. El crítico se ha ido muy contento. Me ha dicho que, bueno, me ha dicho, en fin, això és el que deia el senyor de la Galeria d'Art de Madrid. Molt bé, molt bé, molt bé. A tot arreu, tot arreu. I dient que soc de l'alumne de l'escola catalana, pues, també això sempre dona pues, una imatge i dona pues, una categoria i una solera. Amb l'última entrevista que vam fer a través de Televisió Sabadell, que ens parlaves de quan vas estar a Nova York exposant. A Nova York, sí. Bueno, jo exposo ara, al mes de juny, no sé si podré exposar, exposo a Washington i a Miami. Ara, no estic segur perquè és que hi ha molta feina i s'ha de fer les coses ben fetes. I val més esperar una mica i també haig d'exposar a Zúrich i a Düsseldorf i, en fi, i aquí a Espanya pues a tot arreu, començant des de Saragossa, Pamplona, Logroño, Bilbao, és que aquí pues, vull dir que és una cosa que no te'n dones compte i van passar el temps i ara es poses aquí i al cap de 2 anys, pues, ara jo feia 2 anys, no? Pues em van telefonar, és que has de tornar a exposar. Home, no, espera, o sigui, m'han passat 2 anys i no m'he donat compte. M'explico? Sí, sí. Bueno, veig que tens el futur, el tens bastant... Sí, el futur no se sap mai, no? Però els projectes que tens, sí, molt a la vista, no? La gent, la pintura agrada molt, el que passa que vull dir, no saps si això continuarà o a millor més endavant no agrada, no sé. Bueno, però estàs en molt bon camí. Sí, el camí és molt bo. Ara, vull dir, no se sap mai, és inquiet, no? És una cosa que tu a millor fas una cosa que a millor no agrada, no? Després. Bueno, però amb els resultats... Els resultats són bons. Tu ho has de veure, no? Els resultats són molt bons. Doncs és el que val. Sí. Bueno, doncs fins la propera que facis i enhorabona, repeteixo, i que tot vagi força bé. Gràcies a vosaltres. No, perquè no m'he tornat.